Continuem la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de contes, de parlar de contacontes i de parlar de l'Amon i la Palmera Cocotera i les Flors de l'Albagés. Dos llibres publicats per Edicions del Bullent i dos llibres de Llorenç Jiménez. Llorenç, benvingut. Hola, bona vesprada. L'Amon i la Palmera Cocotera, de Llorenç i Paco Jiménez, i les Flors de l'Albagés, de Llorenç el Contaconte. Presentem primer les Flors de l'Albagés. Però les Flors de l'Albagés és un llibre que no és novetat enguany, però que sempre la novetat és la persona que ve a la fira, veu el llibre, et reconeix perquè a lo millor t'ha escoltat contar contes i el compra. L'Albagés és un llogaret que està anant a Vistabella trencant per Xodos i un dia que vaig estar allí, per les persones que viuen, em contaren la vida d'una dona, que era Florència, i que tenia una burra que li diuen Carxofa, i anava tots els dies a buscar aigua, i de sobte, quan ja te donen la base d'aquesta idea, un dia estàs fent una cosa quotidiana, com escurant... I ja la tens. I ja la tens, perquè vaig pensar, un matrimoni, Jacint, a ella li diuen Hortència, a la filla Rosa, Margarida, Rosella, Violeta... I vas enredrant tot el conte, que sempre els meus contes són a partir de vivències reals. I l'Amor i la Palmera Cocotera? Per l'Amor i la Palmera Cocotera és, com el meu ofici, a banda de mestre, però ja fa 21 anys que soc contacontes, quan un conte el contes i el recontes, després el passes al paper. Per tant, és un d'aixòs contes que l'utilitzo encara quan veig que el públic, que és el més bonic però el més difícil, que és el públic familiar, que vol dir que netes d'un any i mig, en el carro, de tres, de quatre, i és un conte dels clàssics, acumulatiu, i simplement un dia agarrant un coco, observes que té tres forats, que pareix la cara d'una mona, que sempre ho diuen en ma casa, dient, mira la moneta, en un martell partien el coco, i a partir d'aquí ve la idea d'això, un elefant, un hipopòtam, un rinoceront, i la sort que l'il·lustrara Paco Jiménez, i Bullent estava bé, però per això està en un color, però que ha tingut eixida. Ha tingut eixida i ha tingut els dibuixos... De Paco. De Paco. El que ha fet la làmina dels 50 anys de la fira. 20 anys de contant contes. 21 vivint professionalment. Com se porta? Doncs la veritat és que per a ser en València i diguent les coses conforme les penses i estant en el país que ens trobem, es porta prou bé. Soc autònom i sempre dic l'anècdota, quan anava a la Seguretat Social vaig dir rondallista, què, no existia allò de contacontes, me posaran l'epígraf de xarlatanes excèntricos, actualment ja està en un apartat d'humorista. Con Ramonet, el d'Oriola, el campió de xarraires. Sí senyor, molt bé, efectivament, d'aquest estil. I ara ja estem en l'apartat d'humoristes, il·lusionistes, narradors orals, però bé. I arribarem a Foment de la Lectura, suposo, en algun moment. Sí, el de Foment de la Lectura va lligat, perquè els contes, l'afició per escoltar, per llegir, dona base a que després els xiquets acudisquen als llibres, perquè els que contem sempre anem farcideix de llibres, de tots els tamanys i de tots els colors. Com se porta? Tens consciència de ser història del país? Ui. No. Jo he tingut molta fortuna. En el 49, en el meu poble, que és Alfafar, la coordinadora d'escoles en València em feia un homenatge. Tenia 49, ara en tinc 60, i aleshores t'ho pregunto, què et passa? No, va ser perquè figureta, entre cometes, d'aquest poble era jo. Per tant, no tinc aquesta sensació, perquè a l'estar a prop de gent xiquets, de persones, i estar bé, no sé jo això de la vida, quan cau algun entrebanc, doncs potser... No, jo penso que el que sí que és de veure és que vaig on vaig, et coneix la gent. I gràcies a fa 6 anys que hi havia un programa en Punt 2 que es deia El Sambori, que jo contava contes de 5 minuts, sí que va tindre una dimensió més, arribar a més racons i la gent quan t'arribes a un poble te diu l'home dels contes, l'home dels contes. Això és afalagador. Sí, home. Primera, no dec diners a ningú. Estic tranquil de consciència. Coherència de sempre que he pogut políticament pensant. Per tant, on vaig, siga qui te contracta, pensar de l'Ajuntament que siga, normalment no tinc cap problema. I a continuar contant contes. Tens algun projecte editorial entre mans? Sí, tinc en Edicions 96 dues cosetes i Núria Sendra, que és la meva editora, sempre dic, tinc coses per ell, però per sort, com que dels llibres no podria viure, vaig rodant per tots els racons del país i aleshores m'equidren escoles públiques sobretot, alguns ajuntaments,
els mestres són incansables i donen suport i les idees estan ahí sempre, però quan en jubile acabaré descobrint moltes coses. De moment, la mona i la palmera cocotera i les flors de l'Albagés. Llorenç Jiménez, Llorenç el Contaconte, un plaer i gràcies per fer-nos 21 anys feliç professionalment contant contes. Molt bé, gràcies a tu.